Els seguidors de Lleida s'estan acostumant a veure el mateix model de partit, primera meitat amb poquíssimes ocasions i si n'hi ha de l'equip visitant. Com per exemple aquesta jugada de Sallarès, si volen un pèl matossera però que obliga a intervenir Castilla. I el Lleida res de res. Així és difícil fer afició entre la mainada i és normal que el públic s'entretingui mirant el programa del partit. Però el guió habitual també diu que a la segona part alguna cosa s'acaba movent. Continua havent-hi alguna ocasió per al rival, com per exemple aquesta de Sallarès. Però tímidament el Lleida va prement l'accelerador. Ahir, per exemple, van anul·lar un gol a Pablo Díaz en aquesta rematada. Fins que arriba una acció aïllada, per exemple una concessió del rival, en què el Lleida s'apunta a la victòria. Ahir, Luismi va ser l'encarregat de marcar l'únic gol del partit en el minut 79. Yo creo que hay que tener un punto de paciencia en la conjunción de este equipo, porque si queremos que este equipo también juegue, pues hay que darle un punto de confianza. Si no se le da ese punto de confianza, a partir del punto de confianza es cuando una persona puede generar algo. Si no tiene esa confianza, pues es difícil, ¿no? El Lleida fa potser el joc menys brillant de la categoria, però tot i així és a només 2 punts del quart.